Els gegants de la ciutat i els seus portadors esperen davant la botiga Maria Antònia de la Riera, al costat d'on hi havia el cinema modern. A l'altra banda del carrer, la canalla juga amb els nans, justament a la cantonada del carrer Nou, antigament anomenat Obispo Mas. És davant de la farmàcia Pasqual i la botiga de queviures de la família Coll Clariana, coneguda popularment com a Can Pepet del Cantó. En Quirze Peric obre el camí cap a l'anada ofici. Els vehicles aleshores no es retiraven de les calçades. Als arbres hi podem distingir banderes espanyoles inserides en suports que recorden la forma del iugo i les fletxes, simbologia franquista de la falange. Enfilant cap al carrer del Foment es dirigeixen cap a Santa Maria. Curiosament, al costat dret de les imatges veiem passar a l'arqueòleg Marià Ribas, vestit per l'ocasió. Ben vestit i amb corbata. Les autoritats i la banda musical travessen el carrer Nou per assistir a l'ofici religiós. A fora la Basílica de Santa Maria hi ha la tradicional plantada de gegants, mirada amb fascinació pels més petits. En aquesta seqüència del 1974 hi hem inclòs una petita filmació d'en Salvador Vallcorba. Hi podem veure els gegants amb un Quirze Peric ben distès. També hi apareix, espontàniament, el fotògraf amateur Lluís Casas. És un matí de Santes ben assolellat. A la plaça, els portadors acaben de posar a lloc la família Robafaves mentre aprofiten per fer-se fotografies. És un document històric que va filmar el senyor Antoni Ribas l'any 1974 i del que ens dona més detalls la seva jove, Carme Capafons. Soc la jove del senyor Antoni Ribas, que va fer una filmació a l'any 74 sobre les festes de les Santes. Era el primer any que em vaig prometre amb el seu fill i jo era majoret. Va ser una filmació familiar i va venir a filmar-me amb tot el recorregut que fèiem. I clar, la cosa era que jo era la jove i venia a fer alguna cosa per la posteritat. Les Majorets de Mataró era un grup de ballarines que ballaven a càrrec de l'Enriqueta Alum. Ella havia estat la promotora inicial de fer ballar aquest grup a la ciutat de Mataró. Habitualment desfilaven per diferents fires i festes i a la tarda de Santes començaven la seva desfilada des de la plaça de les Treses. Jo era ballarina de l'Enriqueta Alum i ella va formar un grup de majorets, les Majorets de Mataró. La senyora Enriqueta Alum era la nostra professora. Estàvem actuant per l'Ajuntament i la nostra actuació partia de la plaça de les Tereses, baixava per el carrer Montserrat fins a la Rambla i pujàvem la Riera amunt, fins a arribar en el Parc Central, on fèiem diferents números conforme anàvem pujant per la Riera. I en el parc es feia tot el quadre que ens havia ensenyat la senyora Alum. Carrer Montserrat avall veiem algunes de les Majorets a dalt de cavall. Si ens hi fixem bé, també veurem uns nens disfressats dels famosos pallassos de televisió espanyola, Gavi, Fofó, Miliki i Fofito. Són l'Enric Vaquero, en Carles Lozano i l'Eduard Garcia, que acompanyen la desfilada de Majorets. A la cantonada amb la Rambla distingim la façana del desaparegut Teatre i Cinema Claver. Al costat, una de les sucursals de la també desapareguda Ferreteria Pinyol. Jo vaig ser majoret des d'un bon principi, donat el lligam que tenia amb la senyora Alum, com moltes de les meves companyes, que, com ja he dit, eren ballarines de l'escola d'Enriqueta Alum. El nostre primer uniforme era una jaqueta vermella
amb una faldilleta blanca plissada i a sota portàvem un pantalonet curt blanc. Posteriorment, no va passar gaire temps que ens van afegir una capa de color blau. I posteriorment, el nostre bastó, que primer va ser de fusta, forrat amb unes cintes blanques i vermelles, i després ja va ser un bastó metàl·lic, per fer el que en diuen el twirling. Mataró en aquella època no tenia banda municipal de música. Les cornetes i els tambors de la Creu Roja de Mataró eren els encarregats de posar la música. No va ser fins més endavant quan es va formar la nova banda. Aquesta va ser dirigida per en Laureano Casas, que podem veure reiteradament en les imatges encapçalant la formació musical. Els compassos per marcar el ritme de les majorets acostumaven a ser les marxes militars, com la coneguda Barres i Estrelles. Posteriorment, el nostre uniforme va canviar, vam anar progressant. I aquesta filmació que va fer el meu sogre va ser el primer dia que vam sortir amb l'uniforme nou, que era un uniforme de color lila clar i que no era potser tan gruixut com el que portàvem abans i no feia tanta calor, que això també s'agraïa siguent els mesos d'estiu. En aquestes imatges veiem a la Carme Capafonts desfilant davant de la càmera d'Antoni Ribas. Ho fa pujant la Rambla direcció plaça de Santana. La resta de les majorets són comandades per l'Enriqueta, que ja és a l'altura de l'Escola Pia Santana, amb la petita Isabel Vaquero, davant de la banderada del grup. El grup de majorets va anar creixent amb els anys. Moltes noies eren alumnes de l'Escola de Dansa de l'Enriqueta Alum i s'afegien al grup ràpidament. El ventall d'edats era molt divers, des de la més petitíssima Isabel fins a les adolescents. A les imatges hi distingim el mític bar Canaletes, el quiosc del fons i els lavabos ubicats sota la plaça. Són estampes excepcionals de la ciutat que va immortalitzar aleshores el senyor Ribas. El senyor Antoni Ribas, que era el meu sogre, era un senyor molt conegut a Mataró perquè era podòleg, però tenia un hobby, i aquest hobby era filmar. Tenia una càmera de Super 8, posteriorment va tenir una càmera de vídeo i conforme va anar modernitzant-se tot, ell va anar modernitzant el seu equip de filmació. Amb la càmera de Super 8 havia fet autèntiques virgueries, perquè es dedicava a fer els títols de les coses que hi filmava. Fins i tot tenim una filmació que té tot de nines i de ninos que en aquell moment no es movien, però ell els va anar filmant quadret a quadret i em va donar la sensació que estaven animats, que tenien un moviment propi. Va ser una filmació molt maca. Tot el que feia era molt maco, perquè era un senyor que tenia molt bon gust i les coses que feia les feia amb l'ànima i verdaderament s'hi lluïa. La jove Carme Capafonts es dirigeix cap a la càmera i si observem la grua al fons descobrirem que pertany a les obres de l'edifici de les oficines de Caixa Laietana del carrer Santa Teresa, on també s'hi va construir la sala d'actes de l'entitat bancària. Els músics, conjuntament amb els grups de majorets convidats a la festa i provinents d'altres ciutats i fins i tot d'altres països, continuen la passada en aquella tarda de festa major tan llunyana. En les imatges identifiquem l'òptica Ximena sense l'estàtua de Sant Sebastià. Presenciem un paisatge urbanístic molt diferent a l'actual. Indicacions de trànsit, comerços que ara ja han desaparegut, alguns que encara persisteixen amb diferent rotulació, i sempre sota la mirada dels mataronins que presencien el seguici que enfila la riera del Generalísimo en direcció al camp de futbol. Arribem a la plaça d'Espanya. Aquí encara s'hi construeix l'edifici Shermans a la cantonada amb el carrer Mossèn Ramon Fornells. A la parada d'autobús hi distingim el logotip de la Caja de Ahorros Laietana i la publicitat de la botiga de fotografia Sancho. Durant alguns moments de la filmació també hi veiem la construcció dels blocs d'habitatges i despatxos del final de la Riera i la plaça d'Espanya. És on s'hi va instal·lar el pub bar San Francisco.
La petita Isabel Vaquero, filla de l'Enriqueta i avui en dia una reconeguda ballarina de dansa, desperta somriures a tots els mataronins presents a les imatges i situats sobre la vorera del Parc Municipal. I per què no dir-ho? És possible que alguns el que els desperti més interès és veure la presència de les majorets de més edat amb la vestimenta ben curta. Un cop dins el camp de futbol del Mataró, toca l'exhibició de coreografies. Les ballarines formen figures i quadres a ritme de la música. Les colles castelleres, convidades especialment per l'ocasió, aixequen petits pilars per posar punt i final als actes de la tarda del Dia de les Santes.